primer planteges, què es necessita per fer un espectacle, no? Com ho volem fer, amb quina música, música en directe, música gravada, com ho podem... I a partir d'aquí també comences a estructurar tot el que necessites, un espai escènic, necessites tot un vestuari, necessites tot un equip també darrere que sigui el que t'ajuden a desenvolupar aquest projecte. Com contacta amb tu l'Esbart Ciutat Comtal? Com hi arribes? Clar, quan ho vaig rebre em va semblar una cosa com molt tradicional, més que clàssica, diria. I clar, quan vaig tenir la reunió va ser com, no, volem alguna cosa com superdiferent, supermodern, en plan, alguna que trenqui amb tot el que s'ha fet fins ara i com alguna nou. I va ser una mica, doncs, aquest punt d'inflexió que va fer com donar la volta a tot el projecte. Em va agradar molt el punt aquest contemporani que té l'Esbart, que jo tampoc no és que hagi fet molts cops aquesta fusió i llavors potser m'imaginava una mica més com un Esbart clàssic i al veure el punt aquest contemporani, igual que la música, igual que el nostre toc, que hem dit que també hi posem puntets d'electrònica o puntets de coses rares, doncs ells també tenen el punt de contemporaneïtat. Igual que la intenció de l'espectacle no és fer una visió arqueològica de la dansa ni museística, és com ballem nosaltres les danses d'arrel a dia d'avui, doncs jo en cap moment he volgut fer una referència al vestuari i a la indumentària catalana històrica, sinó que he volgut com interpel·lar l'espectador d'avui. I per tant, doncs que podrien ser la gent de l'Esbart o qualsevol espectador que podria estar ballant allò i alhora generar aquesta complicitat. M'imagino que el més important és el color, la forma aquí, però hi deu haver diferents factors que s'han de treballar. Quins són aquests factors? Hem fet com una aposta, sobretot cromàtica, té uns colors com molt fàcils d'identificar i és una cosa que aparentment pot semblar una roba urbana i de carrer i que podries trobar a qualsevol lloc, però tot té un punt d'estranyesa i un punt de que tot el conjunt respira una mateixa cosa que crec que li donarà un valor afegit també en relació tant a la coreografia com a l'espai, inclús amb la imatge gràfica. Com es fa escenografia per dansa? Jo l'he plantejat com acompanyar-los i ajudar-los a ells. En cap cas que l'escenografia sigui la protagonista, no és així. Jo crec que més que una escenografia hem fet un espai escènic, un dispositiu, més que una escenografia que a vegades ens hem d'imaginar que hi ha grans decorats, grans talons, no va per aquí, al contrari, és com una relació que és un punt de trobada i això és el que hem fet. Aleshores, és acompanyar-los, és fusionar els músics, que també és un luxe que estiguin tocant en directe amb ells i buscar aquest punt de comunió entre tots. La il·luminació és molt clau. Per mi és una part molt, molt potent d'un espectacle. Quin és el component, quin és el joc que s'ha de donar per il·luminar bé un espectacle de dansa? La dansa, amb el que és el global, per mi té que tenir una llum molt clara. Però sí que és veritat que aquest espectacle en concret hi han d'haver-hi molts matisos que s'han de veure. Aleshores, jugarem bastant amb el joc de llums, de dibuixos, de figures, que aniran donant una mica de més joc a l'espectacle. Com és això de fer una música? Perquè hi ha un procés creatiu, és fer una música perquè algú la balli i algú balla perquè li has fet la música, no? És una cosa de dos, en aquest fons. Com és tot aquest procés creatiu? Perquè a part de tocar-la, l'heu fet a vosaltres. Són cançons molt tradicionals, el jota, el fandango, el ball pla, el corrandes, no sé, tocats per criatures, amb la sonoritat de criatures i aquest punt de... Bueno, també creacions pròpies, que també... Clar, jo soc nou en el grup també una mica com si diguéssim, també de creació, no? Crec que tots junts no havíem fet mai així el procés aquest de creatiu junts i pensant en buscar una cosa que s'assembli una cosa a l'altra per no tenir moltes coses diferents i llavors suposo que ens ha sorprès i bé del que ha sortit.
L'Esbart no deixa de ser una associació, amb totes les coses bones que tingui, algunes de dolentes suposo també, però us enriquiu, treballeu moltíssim, és un repte majúscul i a més us recolzeu amb aquests professionals que em deies que ajuden a estirar del carro per arribar a bon port. Com és aquest dia a dia de l'Esbart? O sigui, la gent que estem a l'Esbart ho fem perquè ens agrada i perquè hi estem implicats en el projecte. I clar, quan treballes amb aquests professionals, ells t'aporten molt també, t'ajuden diguéssim, a fer més gran el que tu tenies pensat, no? I a més, per part dels professionals, molt bona acollida, és a dir, clar, nosaltres som un Esbart, és una entitat, és una associació que dius, bueno, sí que fas les coses amb el rigor i qualitat d'un nivell, no diria professional, però sí que ens hi volem acostar, no? I és per això que confluint amb els professionals t'ajuden precisament a això. A banda d'allò palpable, quins records creus que s'ha d'emportar la gent? Quina sensació quan acabi l'espectacle? Home, el que m'agradaria que passés és que la gent s'endonés la imatge de que l'Esbart ha cuidat totes les dimensions perquè aquest espectacle sigui com complet, en què totes les vessants i totes les parts que artísticament s'han pogut fer s'han encarregat diferents persones que han acabat fent un projecte conjunt. I quina reflexió t'ha fet fer aquesta feina, d'aquesta escenografia, al voltant d'aquest concepte, d'agafar una vessant tradicional, un llegat de tradició, de patrimoni cultural i revisitar-lo, fer una relectura, portar-lo no un terreny nou, però sí a una nova interpretació. Tu què t'ha fet enraonar això? Jo crec que fer relectures dels espectacles o bé que es fan relectures d'un Shakespeare, d'un Hamlet i no ens estranya a dia d'avui, has de conèixer d'on vens, has de saber què hi ha per poder fer aquesta nova lectura i jo crec que ells ho saben fer i es fa perfectament. És a dir, saben quina és la tradició i se sap la tradició, però a partir d'aquí hi ha la llibertat de poder donar-li un altre aire. I quan ho fas amb la consciència i amb el carinyo i amb el respecte, és el millor moment per jugar, i jugar amb la tradició és meravellós. Estem al segle XXI i hem de fer aquesta relectura amb moltes coses, és a dir, si ho fas amb la música, si ho fas amb un disseny de vestuari, si ho fas amb un espai escènic, també ho has de fer amb la dansa, i penso que l'aposta va ser aquesta, és a dir, fer aquesta relectura de la dansa tradicional, és a dir, nosaltres tenim aquesta base i a partir d'aquesta base el que fem és portar-la al que nosaltres som avui. O sigui, és relegir-la amb el nostre llenguatge d'avui, que no dic que sigui potser el més bo, és el nostre, i aquest és el que nosaltres volem reivindicar, és el nostre llenguatge.